Totes dues estàvem contentes, però dissimulàvem. Vam continuar fent el sopar com si no passés res, serioses i eficients, comentant educadament i per sobre el telenotícies. En conjunt no tenia l'aparença de ser una situació transcendental, un moment clau de la vida, però per a mi ho era. Marxar de casa, encara que fos a ca la iaia, guanyar diners, encara que fossin pocs, suposava gairebé ser independent, o ser-ho molt més del que ho havia estat. Per fi la mare em considerava una adulta. Vaig pensar, si més no, fins que em va donar un cop de colze, rient per sota el nas. Hola, avui us volia presentar aquesta novel·la juvenil, realista, de la Mercè Anguera. Es diu La princesa invisible i va rebre el Premi Joaquim Ruyra l'any 2011. La Mercè Anguera és mestra de professió, però ha escrit molta novel·la infantil i juvenil, algunes d'elles molt valorades, com Soc molt Maria o Caga Tió, i també és autora d'una sèrie per nenes de 9 a 11 anys que es diu Antibarbies, i acostuma també a fer molts tallers de lectura i escriptura. Per què es diu La princesa invisible? Doncs perquè la perruqueria de la mare de la May, que és la protagonista d'aquesta història, es diu així. La May, per una sèrie de circumstàncies a la seva vida, canvia i ha d'anar a viure a casa de la seva àvia i, a més, es veu obligada a treballar a la perruqueria de la seva mare. Amb tot això comença una relació nova, la primera, el primer amor, amb un noi que es diu Sergi, i en principi aquest amor hauria de ser un amor fantàstic, de descoberta, però es converteix en una relació de submissió que ella en principi accepta. La princesa invisible es tracta d'una novel·la realista, fresca, que ens parla de diversos temes una mica de la vida quotidiana, l'amor, l'amistat, la imatge personal, la parella, però amb un toc d'humor. En principi, això és el que veiem més, però el tema principal de la novel·la seria una mica el que és la relació de parella i el masclisme i el maltractament a la parella, i ens ensenya com distingir una relació sana d'una relació de submissió o que no ho és. A mi m'ha agradat força i espero que a vosaltres també, que gaudiu amb la lectura.